haurà un torn de preguntes. Us preguem també que siguin preguntes concretes, que eviteu monòlegs, diguem-ne, consideracions, vull dir que podem parlar al final de l'acte en un moment determinat o a la pausa cafè, podeu parlar amb els ponents si voleu, però sobretot que després de cada ponència siguin preguntes. Aquest torn de preguntes serà d'uns 10 minutets i seguidament passarem a la següent ponència. Tot perquè l'acte sigui el més àgil possible. Després hi haurà dos blocs, primer 3 conferències, després de 3 conferències, que serà cap a 3:15, hi haurà una pausa cafè, que ja us ha demanat si voleu cafè tallats i si no ho podeu demanar encara, i una mica d'esmorzar. I després continuarem fins al final, fins gairebé 2:45 o abans, continuarem fins al final. I per tant, res, intentem que sigui tot el més àgil possible, perquè també s'hi donarà espai a que totes les ponències tinguin el mateix espai i no passi que al final de l'acte haguem de córrer i que hi hagi com un desequilibri entre les primeres ponències i les darreres. Bé, comencem ja amb la primera de les conferències que arriba des del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Ells ens explicaran l'experiència de la taula de patrimoni local de Sabadell i ho farà l'arquitecte Santi Bea, que és el representant del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a la taula de patrimoni de l'Ajuntament de Sabadell des del febrer del 2010. Ha realitzat projectes de rehabilitació i restauració i treballa d'edificis inclosos, treballa amb la restauració d'edificis inclosos en el catàleg de patrimoni d'edificis, tant docents, religiosos i d'habitatge. Primer farà una presentació també més general d'aquest tipus de taules al Fermín Aparicio, que és delegat del Vallès del Col·legi d'Arquitectes des del 2022. Endavant. Gràcies. Dir-vos que en els estatuts i en el nostre ADN, quan es va fundar ja l'associació i després que va esdevenir un col·legi professional, ja es contemplava en els nostres estatuts la defensa i la divulgació del patrimoni arquitectònic. Què vol dir això? Això vol dir que ens ho prenem molt en sèrio. Vull dir que per nosaltres és important, no sembla una manera. És un bon lloc i és un moment de posar en relleu la feina que fan els companys i companyes des de molts àmbits de la societat. Posar en relleu la ADIPA, l'Associació d'Arquitectes per la Defensa i Intervenció del Patrimoni Arquitectònic. Es pot dir? Hola? Començo de nou. Volia parlar de l'agrupació que tenim dins del col·legi, que és la DIPA, que és especialment potent. Agrair en aquest cas l'aportació del Santi i de la Marina Vidal que van venir durant aquest any i mig que hem estat batallant per aquesta jornada. No em vull oblidar tampoc de la feina que fan els corresponsals que tenim arreu del territori, en especial de la Maria del Mar, a Lloza i Cerdanyola. Al final és el nex d'unió de les coses que passen als municipis amb els col·legis, que a vegades són com entitats que estan d'una manera abstracta en algun lloc. Tampoc em vull deixar d'agrair la feina que fan els companys i companyes des de l'administració, que a vegades és invisible, encara que ja saben que no ho és, en aquest cas amb la Carla Salles, que ja ho heu comentat. Per una altra banda, per últim i no menys important, la feina que fan des de la taula del patrimoni de Cerdanyola, amb la empenta i determinació de la seva presidenta, l'Encantaria Linares. Bé, ara jo deixo de parlar als experts respecte d'això.
Em toca el Premi Feixuc, que és explicar que és una taula de patrimoni. No explicaré cap cas d'èxit i per tant intentaré anar lleuger i intentar acabar abans de temps. I a vegades dic que no expert, tampoc. Vull dir, al final el que hem de fer, comentàvem abans amb l'Ester, el que han de fer els tècnics són bons projectes d'arquitectura. És igual que sigui patrimoni que no sigui. És a dir, t'has de basar en una bona documentació, has de basar en estudis patrimonials, has de basar en colorimetries, envoltar-te d'experts per tenir base de coneixement per poder intervenir. Igual que fa qualsevol arquitecte en qualsevol projecte de ciutat, si és un bon projecte, no? Que és assolellament, entorn, memòria històrica, etc. Llavors, vaig entrar el 2010 i vaig entrar en dues missions que jo vaig tenir en aquell moment en el col·legi. Una era el fet de, des de la meva vessant com a arquitecte, participar i ajudar en totes les intervencions que proposava l'Ajuntament, doncs donar la nostra opinió i ajudar el col·legiat, i per altre cantó també ajudar el col·legiat en una altra faceta, i és que jo les intervencions que havia tingut abans en una taula de patrimoni, moltes vegades com a col·legiat m'havia trobat molt sol en una taula de patrimoni i molt, diguéssim, atacat per moltes vessants, i em va semblar que el col·legiat havia estat ben defensat. Havia estat defensat en el sentit que sapigués una metodologia, que quan anessis a taula de patrimoni sapiguessis quin és el procediment, amb què t'estàs enfrontant i, per tant, facilitar una mica el que és el procés del projecte, que les llicències també fossin molt més àgils. Què és una taula de patrimoni? Segons un reglament que vam aprovar arrel del nou PEPS de Sabadell, el 2016, és un òrgan de l'Ajuntament tècnic consultiu. Aquestes paraules són molt importants, per un cantó tècnic i l'altre consultiu. Per tant, nosaltres no donem llicències, nosaltres assessorem, ajudem en el procés de concessió de llicència i ajudem a la reflexió del tècnic, que és el que redacta el projecte, per assessorar amb actuacions sobre béns protegits inclosos dins un catàleg de béns amb valor patrimonial, que tant pot ser arquitectònic, arqueològic, mediambiental. Des del nou PEPS vam introduir i es va desglossar, jo crec que això va ser un punt favorable respecte als anteriors PEPS, que vam distingir el que eren elements, per tant, peces concretes, ja siguin arquitectòniques, arqueològiques, del que són ambients, per tant, entorns, i del que són conjunts, rengles. I això va ser una introducció interessant perquè aquí es reconeixia la memòria històrica també com una base de reflexió sobre patrimoni. Funcions que té la taula. Primer de tot, assessorar l'Ajuntament en béns que encara no estan incorporats, però que poden estar dins un precatàleg. Hi ha ajuntaments que tenen precatàlegs de patrimoni, que no els tenen aprovats, i jo he intervingut amb algun d'aquests, i la funció d'una taula és, tot i que el bé encara no està protegit, no té un nivell de conservació aprovat, sí fer reflexionar sobre aquells elements que es creuen que tenen un valor patrimonial i que, per tant, el projecte ha de recollir. Valorar intervencions rellevants només la llicència. Aquí hi ha dos aspectes. Un, recalcar que els projectes els selecciona l'Ajuntament, no els selecciona la taula. Per tant, nosaltres ens envien uns dies abans un regest amb les intervencions que hi haurà, i normalment hi ha una part final informativa en el qual són altres projectes que l'Ajuntament ha considerat que per la seva rellevància no calia que estiguessin inclosos en la sessió de la taula,
és que hi hagués una avaluació de la documentació que s'aporta abans de passar per taula. Aquesta documentació que s'analitza és un informe previ, que en parlem després, que s'analitza ja des de l'informe patrimonial. Per què? Perquè sempre hem entès els tècnics que l'informe patrimonial és base de coneixement. Per tant, a partir de l'informe patrimonial és quan tu, com a tècnic, pots prendre decisions respecte als elements protegits o pots arribar a elements que no surten en fitxes, perquè les fitxes moltes vegades són redactades sense poder entrar dins dels béns, perquè són privats, no pots aprofundir amb l'estudi d'aquest bé i, per tant, el propi estudi patrimonial pot arribar a donar pistes sobre possibles elements que s'haurien de protegir o que el projecte ha de respectar, o al contrari, elements que a priori sembla que s'haurien de protegir i que ja sigui per el valor patrimonial o històric acaben esdevenint que com a mínim és dubtós la seva protecció. Per tant, sempre és molt important primer el caràcter previ i el valor dels estudis patrimonials, de la col·laboració amb historiadors, amb arqueòlegs. Igual que un projecte que no sigui d'àmbit patrimonial, bé col·laborem amb topògrafs, amb geòlegs, etc., amb enginyers, etc. Valorar les propostes d'inclusió de béns emergents o el canvi en bé. Qualsevol proposta, sigui popular, sigui des de la taula, sigui des del propi ajuntament d'un bé emergent, la taula és un òrgan que ajuda a la celebració i a reflexió sobre la incorporació o no, o bé el canvi de nivell. A vegades els estudis patrimonials ens donen pautes sobre parts d'edifici que no cal protegir perquè la pròpia història o el nostre propi valor patrimonial no té prou de valua per estar inclòs dins el catàleg i poden aconsellar el seu canvi a nivell de protecció o bé que la intervenció pugui afectar en aquell bé. O bé, fins i tot es pot arribar a l'enderroc d'aquell element per donar més valor o realçar el que realment és el bé patrimonial. Per tant, tot això jo insisteixo molt que l'estudi patrimonial, l'estudi històric és bàsic i els tècnics hem de partir d'aquest element, no com moltes vegades hem vist que es fan projectes que llavors s'intenten justificar des de l'estudi històric. Valorar modificacions al pla de protecció. Senzillament aquests elements que poden haver-hi, fins i tot elements que entren des de la memòria històrica i potser tenen un nivell de protecció documental. Proposar accions per vetllar per la conservació, regulació i difusió del patrimoni i organització de taules o seminars. Això és un tema de difusió del patrimoni, participar, per exemple, ara parlàvem d'un cas que vam fer a Sabadell sobre les mitgeres permanents. Ens trobem a totes les ciutats que a vegades hi ha mitgeres que han quedat perquè les edificacions són més baixes i queden com a permanents i no tenen un tractament de façana. Tenim un exemple a Brussel·les, la ruta del Covid, Sabadell un any va proposar que hi hagués una intervenció de reconeguts artistes del grafiti i ja sigui en intervencions més o menys permanents, en mitgeres permanents, o bé amb intervencions que el seu suport pogués ser substituït, es va intervenir en diferents àmbits, també divulgant i la relació també entre art i patrimoni. Llavors, les recomanacions a la taula no són vinculants per la concessió de llicència. Això és molt important. Nosaltres no som ajuntament. Nosaltres col·laborem, assessorem i reflexionem sobre
el projecte. Qui concedeix la llicència és l'Ajuntament. Sí que la taula es va sol·licitar que es recollís totes aquestes recomanacions en un acte i aquestes actes fossin entregades als diferents tècnics perquè tinguessin totes les reflexions que s'han fet sobre la taula, les tinguessin per escrit i els ajudés també amb la continuïtat del projecte. Com he dit, els projectes són seleccionats per l'Ajuntament. Això no vol dir que en formacions prèvies a vegades hem introduït que un projecte que es considerava que no havia d'entrar a taula ha acabat entrant o bé s'ha sol·licitat que l'estudi patrimonial entri a taula per poder-lo valorar. No hem de confondre amb taules de paisatge urbà, que també hi hem intervingut, són coses totalment diferents, tot i que es valoren també sempre a l'entorn, però la tipologia és diferent. Sobre aquí hi ha alguna... No sé si voleu una cosa dinàmica o acabo, llavors ja... Si preguntes. Continuo, doncs, si no d'això. Continuo. Bueno, intento anar una mica bé. Composició. Vam aconseguir que l'any 2016 s'aprovés un reglament de composició de la taula i que era la taula de patrimoni saber. I està regulat el seu funcionament, la composició, les substitucions, etc. La composició, en aquest cas, està compost per una presidència, un secretari i 7 vocals, el qual diu que com a mínim 2 han de ser arquitectes. Està composada per tècnics municipals, que són de llicències, urbanisme, patrimoni, i moltes vegades algun tècnic de l'àrea amb el qual es vincula l'ús d'aquell edifici. I llavors té una sèrie de representants que són aliens a l'Ajuntament o que són d'entitats municipals, però també hi ha representants d'entitats en el qual són el Museu d'Història, l'arxiu històric, que és prou fonamental, perquè al final són les eines bàsiques per començar a entendre i estudiar un element patrimonial. Un representant del Col·legi d'Arquitectes, un representant del Col·legi d'Enginyers i un altre de l'Associació d'Arqueòlegs de Catalunya. Aquesta és la composició actual de la taula de saber. Jo vaig fer una proposta que encara no ha fortificat, que jo també creia que hi havia d'haver-hi un representant del Col·legi d'Emprenyadors i que fins i tot algun representant del gremi de constructors, hi ha empreses especialitzades en restauració de patrimoni, també estaria bé que donés la seva opinió a la taula. Pensar que tots els càrrecs són voluntaris i no són remunerats. Això és el primer que et diu la primera. Això fa que també a vegades l'assistència i això el compromís a vegades costa. I la renovació, jo per això porto 14 anys i el primer dia em van dir 4 anys i fora i jo porto 14 anys esperant que hi hagi algun altre arquitecte que vulgui agafar el relleu. Funcionament de la taula.
necessitat que, a part del tècnic, hi hagi el redactor de l'estudi patrimonial, pot ser el mateix tècnic, pot ser un historiador, pot ser un arqueòleg, que hi sigui i que exposi ell l'estudi patrimonial, i està bé que hi hagi un promotor, perquè les intervencions amb els tècnics nosaltres podem opinar, però sabem que a l'execució hi ha un tercer valor important, que és el cost de les intervencions. Per tant, ens interessa que hi sigui el promotor des d'aquest punt de vista i també perquè adquireixi coneixement d'on està treballant. Ens hem trobat a vegades intervencions on la voluntat del promotor no té massa sensibilitat amb l'element patrimonial i llavors d'alguna manera amb l'estudi i amb el tècnic intentes fer aquesta feina pedagògica de que entengui que treballar en un edifici patrimonial no és un problema afegit, sinó que és un valor afegit i que si el sap treballar en pot treure molt més rendiment, que és el final que busca el promotor. També és una cosa important és que vam considerar que lògicament jo quan presento un projecte meu a Sabadell soc substituït per un altre, perquè interessa que hi hagi un representant que avaluï el projecte, que sigui un altre arquitecte, i òbviament no pot ser part i jutge. Finalment, després de la intervenció dels tècnics, entrem en una fase de preguntes, de debat, d'anàlisi de l'estudi patrimonial. Moltes vegades ens hem trobat que l'estudi patrimonial i el projecte no lliguen i aquí és on has de fer pedagogia de que l'estudi patrimonial és base de coneixement abans d'intervenir sobre un element. A vegades ens hem trobat amb tècnics que primer intervenen i llavors aporten i l'estudi patrimonial no és un document per complir un expedient, sinó és una base de coneixement previ. I finalment es recull en un acte en el qual s'entrega als diferents tècnics i acabem amb informacions diverses que són actuacions que l'Ajuntament considera que pel seu nivell d'intervenció no cal que passin per la sessió de la taula, que al final és un matí i per tant també hi ha el temps. L'últim punt l'he posat com millores del nou PEPS. Podria tenir aquest títol o un altre, però sí que durant aquest procés sí que he notat evolució tant amb el tractament de l'Ajuntament sobre el procediment a seguir, sobre les millores que s'han introduït de cara a facilitar als tècnics quin procediment, quina metodologia han de seguir, perquè el que no pot ser és que un tècnic vagi 4 o 5 vegades a tal patrimoni. Això no pot ser. No pot ser ni pel propi tècnic, perquè em sembla que és un mica convida, que hagis de passar tant de vegades a taula patrimoni i denota que la pròpia taula o l'Ajuntament no ha sabut fer la seva feina, que és la d'informar quina és la metodologia, fer reflexionar sobre aquell bé i si llavors resulta que la segona taula o la tercera del projecte no va per aquí ja hi ha. Però sí que era molt important, primer de tot, que aquest nou PEP recollís que les fitxes fossin molt aclaridores. No donés peu a interpretacions, perquè les interpretacions llavors són complexes de valor. Primer punt era aquest. El segon punt, que el valor dels estudis previs. L'estudi patrimonial n'hem parlat, però també l'estudi compositiu dels materials, l'estudi colorimètric. Són elements que ens serveixen per saber originalment aquell edifici quin tipus de composició, quin tipus de colorimetria tenia. I totes aquestes eines
a decantar-te cap a un tipus de projecte o un altre. Tampoc estic d'acord en que els estudis siguin la conclusió del teu projecte. Tu, com a tècnic, has de ser reflexiu, has de ser crític i has de proposar. Llavors, a vegades també veiem projectes que és una restauració mimètica del que hi ha i quan et poses a estudiar, a llegir l'estudi patrimonial te'n dones compte que estem consolidant coses que no tenen cap valor. Això tampoc. Vull dir, l'aspecte crític ha d'estar sobre la taula i ha de ser una de les eines que hem de remarcar amb els tècnics que treballen en patrimoni. Com a mínim és el meu opinió. L'estudi també permet valorar això, béns que han estat reconeguts o no dins el bé. Quan ens entra un projecte, nosaltres no hem estat, i l'Ajuntament moltes vegades tampoc, dins d'aquell habitatge, dins d'aquell edifici. No? I resulta que quan et van ensenyant fotos i a més, te'n dones compte que hi ha una escala que té un valor per la seva construcció, pels seus acabats, o també, o senzillament pel sistema de funcionament, o hi ha un vitrall, o hi ha el que sigui, i acaba recalcant aquell element. I el propi tècnic, a vegades, gràcies a l'estudi, doncs posa en valor aquests elements i els exposa a la taula, i la pròpia taula valora si s'ha d'incloure dins la fitxa aquell element, no? O al contrari. També hem trobat en casos que són al contrari. L'altre punt important va ser el tema del procediment. El fet que l'estudi patrimonial s'aporti abans de que es presenti el projecte a la taula. Per què? Perquè es pugui avaluar si està fet en profunditat, si ha analitzat tots els béns dins dels diferents àmbits que cal, i és patrimonial, històric, planimètric, fotogràfic, és tot el conjunt. I per tant, si cal aprofundir més o no, i analitzar també quin tipus de conclusions s'hi arriba. Això dona peu a la sol·licitud que diuen d'avaluació prèvia, que és per la qual s'aprova aquest pla, l'Ajuntament fa un informe patrimonial previ i a partir d'aquí ja es presenta a taula patrimoni si es considera que aquest bé ha d'anar a taula. Per tant, hi ha una fase de filtratge de la documentació que és important i que serveix ja pel tècnic ajudar-lo a reflexionar sobre quins punts es valoren des de l'estudi i des de l'Ajuntament que cal fer incís i que el projecte ha de recollir. I per tant, quan arriba a taula, que nosaltres només tenim un matí per a vegades 6 o 7 projectes, i per tant s'ha d'anar molt, diguéssim, a preu fixe, doncs fem incís amb els temes importants. Quina és la periodicitat normalment? Un cop al mes. Les sessions són un cop al mes. Sí, no, ja estic escoltant el dia. És un cop al mes i a vegades hi ha mesos que no hi ha projectes. I llavors el nou PEP la meva importància és no tan sols els elements arquitectònics, sinó també el que en diem ambients i conjunts. L'important d'aquest punt és que els membres de la taula i altres convidats del col·legi i més vam poder participar a les sessions informatives del tècnic redactor del nou pla de patrimoni i per tant aportar des de diferents visions. Nosaltres com a tècnics la vam aportar no tan sols com a tècnics sinó també com a tècnic que treballa per un promotor i per tant un tema de procediment de cara a les llicències que no siguin feixugues perquè a vegades ens veuen a nosaltres a les taules com un òrgan que porta encara més lentitud dins el procés, quan hauria de ser el contrari.
sisplau. Sí. El problema, jo crec que hi ha un punt que potser faltaria, que és que un cop s'hagués executat, clar, la llicència ho concedeix l'Ajuntament, nosaltres no... Doncs, a veure, les llicències les concedeix l'Ajuntament, per tant nosaltres, a partir de la sessió, la nostra feina ha acabat. Ara bé, sí que a vegades hem sol·licitat a l'Ajuntament que certes actuacions, quan hi ha hagut algun tipus de problemes, això torna a taula i se'ns explica, però que també estaria bé que certes actuacions que la taula valori, un cop estiguessin executades, les poguessin anar a veure. Això també estaria bé, perquè també ens donaria pautes de les intervencions que hem tingut, fins a quin punt han sigut útils o no, o fins a quin punt a vegades són viables o no. Que se'ns fa cas, es recullen totes les informacions. Jo crec que en general sí, perquè també hi ha hagut un canvi, en aquests 14 anys hi ha hagut un canvi dins l'Ajuntament, la forma d'avaluar, la composició de la taula, i crec que des d'aquest punt de vista i la metodologia també ha ajudat molt, perquè al final també de vegades els municipals a vegades també els ajuda el fet que la metodologia sigui clara, per lo que poden demanar a un tècnic i de més, no? I per tant, tot això ha ajudat a que els processos tinguin més èxit del que jo crec que tenien abans. Ara, estaria bé que els poguessin veure, això és cert. Alguna pregunteta? Sí, jo volia fer una pregunta. Un cop preveu la decisió de la taula i l'informe, l'acord que arribeu amb el tècnic és entrar una modificació del projecte bàsic de la llicència o quin és el compromís del tècnic privat un cop ha vist una mica el sentiment general de l'opinió de la taula, independentment de l'informe? L'informe és clau, o sigui, nosaltres, al ser només consultius, el que fem és aconsellar aquelles intervencions que hem cregut que per metodologia o per execució no són correctes, o bé aquells elements que creiem que ha de valorar i que no estan en projecte. Tot això es recull. A partir d'aquí, nosaltres segueix el procediment de llicència i, per tant, és el tècnic municipal el que ha de valorar amb l'informe de taula de patrimoni i el projecte, diguéssim, la consonància o no, o el valor que li donen a l'informe. Nosaltres no ens torna un input del projecte ha recollit i tots aquests elements, sinó que com que ja segueix un procés de llicència, a partir d'aquí ja no podem fer el seguiment. És que tampoc, un cop al mes, no ens dona per gaire. Hola, bon dia. M'ha encantat. Tinc un petit dubte. M'ha semblat que comentaves que heu de tractar diversos projectes en només un delegui. Correcte. Entenc que no us envien els projectes amb anterioritat. No, ens envien un resum en el qual et diu quin és l'element, la fitxa que té, qui és l'autor del projecte que presentarà i més o menys quina intervenció vol fer. És un breu resum. A partir d'aquí ja depèn de la voluntat dels membres de la taula. Per sort tenim, doncs, jo crec que és molt important que hi hagi un representant de l'arxiu i un representant del museu, perquè ells són els que a nivell de memòria històrica d'aquell edifici tenen a l'abast tota la documentació. Nosaltres, jo com a arquitecte, el que faig és llegir-me la fitxa, si puc passo
per l'edifici. Si és un edifici d'accés públic, doncs perfecte, hi puc entrar-hi. Si és una casa privada, lògicament no hi entro. I durant el procés de taula has d'intentar copsar tota la informació que et diuen des de l'estudi més la que et diu el projecte. És important que, i això ja, com que som 7 membres a la taula, doncs sempre hi ha qui parli. En aquell moment tu agafes l'estudi històric, comences a fullejar i buscar les conclusions per veure si hi ha contradiccions, si no hi ha... El que passa és que llavors us demanen un informe, una cosa que he pogut tractar... Ens demanen una opinió, Nosaltres no demanem cap informe. Genereu dictamen? No, nosaltres només donem una opinió que l'Ajuntament recull en un acte i que llavors el tècnic municipal valora amb els altres tècnics i amb el tècnic redactor. Nosaltres només donem opinions, aconsellem o assessorem de la nostra experiència. Per exemple, explicava abans a l'Ester d'un projecte que ens va entrar en el qual hi havia uns esgrafiats i el tècnic deia que aquests esgrafiats s'havien de suprimir. Mentre explicava, jo estava llegint l'informe patrimonial i deia que hi havia una afectació d'un 10%. Clar, vaig agafar l'informe i li vaig senzillament dir: t'has llegit l'informe, perquè jo crec que les conclusions que jo arribo llegint l'informe, veient les fotos de les que m'estàs dient, són diferents. A partir d'aquí, el meu comentari es va recollir en acte i ja és el tècnic municipal el que ha de posar les condicions de llicència en el tècnic redactor. Nosaltres tampoc podem obligar perquè no som un organisme merament consultiu. Em sembla una càrrega de treball brutal que feu. Sí, perquè no pots aprofundir. No pots aprofundir. No pots aprofundir i a vegades són molt denses, a vegades has de mirar que els estudis històrics, sobretot, i no és que no vulguin la valor ni molt menys, però que siguin molt concrets i que anem a veure-el bé, perquè al final, llavors, arriba al final de la sessió del temps que tens, 5 minuts, i d'això te'n dones compte que hi ha una sèrie d'intervencions sobre el creixell, sobre no sé què, sobre no sé quantos, que no s'ha pogut parlar. Per tant, hi ha aquest punt, i quan veiem que no d'això, llavors ho deixem escrit a l'acte. Diem que s'ha de valorar aquest aspecte, que no s'han pogut debatre a la taula. Hi ha hagut cops que, si perquè la intervenció no s'ha considerat correcta o perquè ha semblat que faltava reflexió o que faltava debat sobre aquell edifici, que s'ha fet una segona taula amb el tècnic. Llavors aquí és molt important el posar-se d'acord, perquè el que no podem fer és tampoc que aquell promotor i aquell tècnic s'hagi esperat un mes més perquè resulta que no s'ha pogut debatre. Llavors s'ha de buscar, s'ha de ser una mica flexible en aquests temes i intentar trobar una metodologia perquè les llicències, això, la taula no sigui un element ferrut, sinó que sigui una cosa que permeti també agilitzar les llicències. Hem d'ajudar el tècnic que en qüestions complexes o que estan en debat amb l'Ajuntament a trobar solucions perquè els projectes tiren endavant. Tenim dues preguntes ja demanades i ja ho deixarem. Bon dia. Amb la teva expertesa i coneixement que ens has dit, amb una ciutat com Cerdanyola, els potencials que té i sobretot els que pot tenir, recomanaries un organisme com aquest en una ciutat com la nostra? Sí, evidentment que sí. Perquè, a veure, l'Ajuntament no ha de veure la taula com un element que alenteix les llicències. L'ha de veure com un element que ajuda. Tampoc la taula també ha de tenir la virtut de que no se l'ha de veure com un element pel qual es justifiquen les llicències. Això tampoc. Hem de tenir la llibertat
de poder reflectir en les actes el que opinem dins dels diferents àmbits. Si no, les taules no servien per res. Per tant, si es veu aquesta dualitat de dir és un element que serveix, que ajuda com a base de coneixement i és un element que està enfocat també per agilitzar les llicències, per ajudar els tècnics a redactar millor, per ajudar els tècnics a millorar els projectes, jo crec que tot és positiu. La darrera. Sí, has parlat de preservar vitralls, escales, edificis i els jardins. Els jardins Podrien ser ambients. que són... No, poden ser ambients. I que no hi té cap arquitecte en el jardí, perquè els arquitectes els desmunten els jardins, els posen paviments... Fem places dures, fem places dures... Els entrega les alineacions, jo trobo que és un element molt important perquè... Però és que un catàleg de patrimoni protegeix un edifici, protegeix un ambient, protegeix elements només de memòria històrica i els protegeix en diferents categories i amb diferents nivells de protecció. Hi ha proteccions que són de conservació, de restauració, però també n'hi ha documentals. I per tant, a vegades un element com podria ser un arbrat de... Jo estic pensant en Sant Cugat, no? I d'en Xandri, no? O d'això. Són elements que perfectament poden estar dins un catàleg, perquè el catàleg no és un catàleg de protecció arquitectònica, és un catàleg de protecció arquitectònica, arqueològica, mediambiental, etc. Com diu el que tenim a Sabadell. Per tant, té cabuda. Ara, sí, ara, aquests elements han d'estar justificats. Per això abans jo també he dit, tampoc estic d'acord en quan ve un tècnic i el que fa és mimetitzar el que li ha quedat de gestionar aquell edifici i aquesta manera no la llicència, tampoc. Qualsevol cosa ha de venir avalada per un estudi patrimonial, hi ha d'haver una reflexió i a partir d'aquí unes conclusions. És la meva forma d'opinar. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies.